Era en David Brusi. David Brusi és llicenciat i doctor en Geologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, professor titular d'Universitat del Departament de Ciències Ambientals de l'UDG, fa recerca en temes de geologia aplicada, hidrogeologia i especialment en didàctica de la geologia i patrimoni geològic. Darrerament imparteix assignatures al Màster de Patrimoni Natural de la UDG. Pel que fa a Banyoles, ha investigat els balanços hídrics de l'estany i va fer la seva tesi doctoral sobre els travertins. És coautor del llibre Aigua d'Ojo, publicat per MMB l'any 2024. Ha estat degà de la Facultat de Ciències d'entre el 96 i el 2003, vicerector d'Estudiants i de Relacions Exteriors del 2003 al 2005, director del Departament de Ciències Ambientals del 2005-2012 i delegat del rector per a l'acció preuniversitària del 2014 al 2017. Des del 2006 dirigeix el Centre de Geologia i Cartografia Ambiental, GeoCamp, i des del 2014 presideix l'AEPEC, Associació Espanyola per l'Ensenyament de les Ciències de la Terra. Per tant, David, com vulguis. Moltes gràcies. Intentaré fer-ho dret perquè així és veure aixecar la gent i passejar-me una mica. Bé, parlar després d'en Salvador em posa les coses molt senzilles perquè quan vam rebre aquesta invitació, que vaig agrair moltíssim la possibilitat d'explicar la pedra de Banyoles des d'un punt de vista geològic, calia fer dues coses. Una, parlar en termes generals de tots aquests processos que ens acaba d'explicar magníficament en Salvador, i l'altre, concretar-ho en la zona de Banyoles, que és el que em toca fer a mi ara. Però l'aproximació teòrica que ens acaben de fer ens va de perles. Aviam si funciona això. Sí. Mireu, a més venir avui aquí és fantàstic. Aquest cap de setmana comencen tot un seguit d'actes arreu del món, ho veieu aquí, per celebrar el Dia Mundial de la Geodiversitat. En concret és el 6 d'octubre, que serà dilluns, però estar avui parlant de roques o de pedres o el que sigui, també és un plaer. Bé, jo us parlaré de la pedra de Banyoles, concretant aquesta aproximació que ens ha fet en Salvador i parlant d'aquests 2 milions d'anys de presència lacustre en el pla de l'estany. Bé, m'agradaria fer-ho, no sé si s'engegarà. Sí. No. Us portava uns vídeos. No funciona, en qualsevol cas us imagineu, si voleu faig el sorollet d'aigua. Això és una surgència en el pla de l'estany. Ho posem directament. Si vols, sí. Si sols. Sí. Aneu acomodant l'oïda, perquè aquesta és la causa primera de que tinguem la pedra de Banyoles. Aquest és un pou artificial excavat a dins de tot un conjunt de sondatges que es varen fer al segle passat i dels quals també parlaré al llarg de l'estona d'avui. Com vulguis, ja estem aquí. Mireu, aquesta surgència, que és artificial, està al costat de moltes altres a la comarca que són d'origen natural. Aquí teniu un polidador a l'estany d'Espolla. Suposo que tots l'heu vist moltíssimes vegades si us passegeu per Banyoles i quan comença l'estany de la platja d'Espolla a ser sorgent, la gent el visita i des del litoral podem veure com l'aigua arriba a superfície. I també això succeeix amb moltíssims estanyols a la comarca. N'hi ha una gran quantitat. L'estanyol del Vilar, l'estanyol gran de Montal, en aquest cas. I finalment, la forma major, que és l'estany de Banyoles. La forma major que tenim avui perquè hi havia hagut altres estanys anteriors que ocupaven molta més superfície. Tenim una aigua, ho veieu aquí, que brolla... No es veu a la pantalla. Doncs una aigua que brolla viva i activa. Bé, d'on ve l'aigua de l'estany? Tots ho hem llegit, tots ho sabeu, tots heu visitat els museus, hi ha cartells informatius al voltant de l'estany, però repassem una mica perquè serà important. Ja en el segle XIX, mireu, 1830,
alguns autors van començar a deduir que les aigües de l'estany brollaven des del seu fons, perquè en algunes zones hi apareixia aigua més fresca, especialment a l'estiu, i tenien clar que podia tenir almenys en part una procedència subterrània. Sabeu, com moltíssimes altres coses a Banyoles, que Pere Alsius, farmacèutic local, doncs va concloure que l'aigua devia brollar de dins mateix de l'estany d'alguna deu molt cabalosa. I tot això ho va publicar en una revista que es deia La Renaixença. Un xic més endavant, un enginyer de mines, analitzant propostes que havia fet un altre enginyer, que era Josep Maria Cornet, va dir, ostres, podria ser que l'aigua de l'estany de Banyoles, que ho trobem aquí, vingués a partir de tot un conjunt de falles i procedís des de la zona del riu Ter, més o menys de Sant Quirze de Besora, que procedís de la zona volcànica. Bé, situaven un escenari de llocs per on es podria arribar a infiltrar aquesta aigua. Aquest altre enginyer de mines, l'any 1909, en Ventavol, va suggerir que la zona de Banyoles s'alimentaria més aviat a partir de les aigües que s'infiltraven a la vall del Llémena i, en canvi, d'altres zones sorgents vindrien més de l'oest. Tot això va ser així fins que, amb motiu d'una planificació d'una possible presa de grans proporcions a la zona d'Esponellà, un enginyer, Manel Vidal Pardal, va dir, ostres, i si posem aigua en allà, no resultarà que es perdrà l'aigua en el subsòl. Hem de saber com és aquest subsòl per garantir la impermeabilitat d'aquest vas futur. I per fer-ho va començar a fer sondatges a tota la comarca. I aquests sondatges encara no s'han igualat mai. Va fer una investigació molt profunda i encara, fixeu-vos, molts anys després, encara els estem utilitzant com a referents. Entre tots aquests sondatges va començar a poder fer un seguit d'investigacions. Mireu, a l'entorn de l'estany de Banyoles en va fer uns quants. Va trobar que hi havia guixos en el subsòl. A una certa fondària hi havia roques calcàries. En canvi, a la zona de Banyoles, per sota de la ciutat de Banyoles, trobàvem argiles. Bé, totes aquestes dades van servir perquè comencés ell a pensar que les aigües podien procedir també del massís de l'Alta Garrotxa. A més, va fer uns experiments abocant fluoresceïna, un compost fluorescent inert, que abocat en els rius Llerca, al cap d'un parell de setmanes, en funció d'alguns pous i així, sortia per alguns estanyols de la zona. Bé, ja teníem la prova del cotó. Si tu tires aquest fluorescent, aquest producte fluorescent, i surt dels pous, vol dir que la zona d'entrades necessàriament és allà. Un eminent geòleg, Lluís Soler Sabarís, a partir d'aquestes dades de Vidal Pardal i d'aquests experiments, va començar a plantejar la geologia de la zona tal com la coneixem avui. Va dibuixar un extraordinari bloc diagrama, allà on tindríem l'estany de Banyoles aquí, però a més, després reprendrem aquest gràfic, dibuixava ja les antigues zones de travertins que havien existit associades a aquest estany. Per entendre el funcionament de la zona lacustre des d'un punt de vista actual, ja en el segle XXI, hem de recórrer la geologia de la zona. Veiem l'estany actual en aquesta visió panoràmica i hem d'entendre que els relleus que l'envolten, els que veiem en aquest sector, estan fets de roques, les que trobem a Rocacorba, roques conglomeràtiques, roques sorrenques. Els tenim aquí. Per sota tenim tot un conjunt de roques, són les margues, el xalió, que aflora, surt a tota la conca de l'estany, tot al voltant. Tots sabeu aquesta roca grisa que s'esmicola. Tot això és el que veiem en superfície, perquè a aquesta alçada ja tenim l'estany de Banyoles. Mireu-lo aquí en aquest perfil. Per sota de l'estany de Banyoles tindríem un conjunt de roques on trobem gairebé, a la zona de Lió, per exemple, uns 340 metres de gruix de guixos. Per sota d'aquests guixos trobaríem ja roques calcàries, però no els veiem, estan a força fundària. A la zona de Lió
hi ha un petit lloc allà on es veuen els guixos en superfície. Bé, cal entendre aquesta geologia per adonar-nos que aquests guixos pintats aquí en color groc, aquestes margues pintades en color gris, connecten subterràniament amb el massís de l'Alta Garrotxa. Si féssim un tall des del sud fins al nord o fins al nord-oest, veuríem una cosa més o menys com aquesta. I això és del tot diferent al que trobem si el tall el fem des de l'oest cap a l'est, en direcció a la plana de l'Empordà. Perquè, precisament des de la zona de Banyoles i en direcció a Cornellà, Medinyà, etc., tenim tot un conjunt d'argiles, tot el reompliment de materials terrosos, terrígens, que han anat reblint l'Empordà des en època més moderna. Això serà essencial per entendre com funciona el sistema. Perquè cap a l'est, aquesta falla que delimita amb aquestes argiles serà una barrera impermeable per l'aigua. L'aigua que circula des de l'Alta Garrotxa, quan es troba amb aquests materials argilosos, no pot seguir en direcció al mar. Hi ha de brotar superfície a la zona de Banyoles. El model interpretatiu de com funciona el sistema, fins que es pugui reconsiderar d'alguna altra persona que el reestudiï, és que va ser definit per un geòleg, Miquel Sans, que va fer la seva tesi doctoral i, a més d'aquelles clàssiques proves d'infiltrar fluoresceïna, va fer un estudi isotòpic que avala per aquest recorregut subterrani, decidint o plantejant que la zona d'entrades de tot aquest sistema es trobaria a la zona dels rius Llerca i Borró. Circularia en fondària i tindria alguns punts de sortida que coincideixen amb la zona del riu Fluvià i després en la zona de l'Estany d'Espolla i finalment en la zona de Banyoles. Aquesta sortida es fa efectiva a través de tots aquests punts. I el quimisme de les aigües i, a més, aquests continguts isotòpics avalarien aquest model fins que tinguem noves dades que ens puguin suggerir alguna altra cosa. Sigui com sigui, d'on ve aquesta aigua de l'estany? Si us heu passejat per l'Alta Garrotxa i heu anat des de Sadernes en direcció a Sant Aniol, molts haureu contemplat aquesta imatge. I la imatge del costat, torno a sortir, i us passo l'altre. Fixeu-vos en un moment de crescuda, de precipitacions fortes a l'Alta Garrotxa, com baixen els rius, les torrenteres, en aquest indret. Bé, baixen d'aquesta manera. I les aigües s'infiltren per aquests llocs. S'infiltren per les roques calcàries, circulen en fondària i arribaran finalment a la zona de Banyoles. No arriben immediatament. De vegades podem, com hem vist, tenir mesos o anys de sequera. Però com plou molt fort, també ens n'hem adonat moltes vegades, tota l'aigua que entra per l'Alta Garrotxa té un efecte com de pistó. Fa que les aigües més antigues que ja estaven en el subsòl arribin a superfície. Tant per l'estany de Banyoles com, quan hi ha moltíssima més pressió, comencen a ser sorgents a l'estany d'Espolla o d'altres sorgències en aquest indret. El funcionament d'aquest sistema és, altra vegada resumit, una mica el que veieu aquí indicat amb aquestes fletxes blaves que serien els llocs d'ascens. És important entendre que aquesta aigua que circula té la capacitat que ens explicava en Salvador de dissoldre, desfer els guixos de manera molt preferent i també les roques calcàries i enriquir-se en calci, enriquir-se en carbonat i tot això anirà acompanyant l'aigua. Quan aquesta aigua desfà els guixos, a la zona de Banyoles, a la vall de Sant Miquel de Campmajor o en altres indrets, crea cavitats en el subsòl, cavitats que van eixamplant-se amb el pas del temps i com si fossin veritables voltes d'una catedral,
arriba un moment en què els materials que hi ha a sobre s'inestabilitzen i poden col·lapsar i enfonsar-se. Quan es forma un enfonsament d'aquest tipus, en les zones més baixes, de vegades, si l'aigua segueix exercint pressió, aquest enfonsament s'omple d'aigua i es crea un estanyol. Així s'han format els estanyols a la comarca i així també s'ha format l'estany de Banyoles, que no és altra cosa que la suma, mireu, de successius estanyols que, si el veiem amb aquesta imatge en relleu, ens dona pistes de la seva història antiga. No és res més que el testimoni de tots aquests processos al llarg de milers i milers d'anys. En el present, l'estany de Banyoles té aquest aspecte, però antigament havia tingut en un pla un conjunt d'estanyols separats per l'espai. Bé, m'estalviaré aquestes pantalles perquè ens ho ha explicat en Salvador. En la zona de l'Alta Garrotxa tenim formes de modelat càrstic. Aquest karst desfà les roques, especialment les roques calcàries. La precipitació de carbonat es produeix pels processos que ja he indicat i té a veure amb un seguit de variables que també ha explicat la Marta bé. Aquesta roca, la roca travertínica, la pedra de Banyoles, hi ha moltes terminologies, en Salvador ens n'ha explicat algunes. La paraula tova ve de tufa, i tufa, llegit en algun lloc, que ve del soroll que feien els picapedrers al picar una roca tova, feia tuf, tuf, tuf. I això es va estendre arreu. Tant és aplicable a zones volcàniques, perquè també fa el mateix soroll, com materials carbonàtics, especialment porosos i tous. I això es diferencia dels travertins, que des d'un punt de vista modern són considerats aquells que tenen una precipitació molt més densa, sovint associada a zones termals. Travertí ve d'una paraula llatina que és lapis, pedra, tiburtinus, pedra del Tíber. A l'entorn de Roma hi havia surgències termals, allà on es dipositaven aquests travertins. Bé, des de molt antic, finals del segle XIX, moltes persones van anar a estudiar la pedra de Banyoles. La primera cita és d'aquest senyor que es deia Martínez Quintanilla, que l'any 1865 ja parlava que hi havia terrenos de agua dulce formados por capas de calcizas arcillosas. Algunos puntos con tenacidad que se cortan fácilmente formando grandes lajas. Més endavant, Eralzius, de manera magnífica, va estudiar amb molt detall aquestes formacions de pedra de Banyoles. Va explicar que eren posteriors al diluvi, que era un terme que s'utilitzava antigament. Va diferenciar dos grans conjunts, les pedres de la zona d'Espolla i les de Banyoles. I ja va apuntar la grandiositat d'aquest antic llac tobaci allà on es dipositaven aquests materials. Més endavant, Lluís Marià Vidal, amb una ressenya geològica, el 1886 també en va parlar. Un xic més endavant, Josep Maria Mascaró, el director del balneari de la Puga, va escriure un llibre que es deia Topografia mèdica de Banyoles i ja va presentar uns primers talls allà on es veia el gruix d'aquesta pedra de Banyoles, especialment a la ciutat. Més endavant, uns geòlegs, Sant Miguel de la Càmera i Mercè Riba, 1926, varen guiar una excursió internacional portant a gent d'arreu del món a veure ja aquesta pedra de Banyoles. En la fulla del mapa geològic del 1953 ja sortien aquests travertins cartografiats, després varen venir els estudis de Vidal Pardal, que us he explicat abans. Estudis específics, jo crec que val la pena parlar-ne també. Us deia aquest treballs de Soler Sabarís. Mireu, diferenciava ja aquests travertins del Pla d'Usall, que arribarien fins a l'altre costat del Fluvià, a la zona d'Esponellà, de Crespià, etc. I en canvi els de la part més baixa de la zona de Banyoles. Soler Sabarís també ja va fer uns primers talls separant aquests dos grans conjunts. Hi va haver un edafòleg, Beck, que, seguint una mica les passes de Soler Sabarís, va estudiar els travertins de Banyoles amb nombroses publicacions. Voldria també, com ha fet en Salvador, referir-me al paper de l'Erundino Sant. Des de la universitat moltes vegades
no hem recolzat el reconeixement d'investigadors locals que havien fet una feina extraordinària i que han fet costat i han fet coixí a moltíssimes recerques. Doncs bé, també hi vam poder tenir contacte. Pel que fa als travertins, certament, la major aportació va venir de la mà de Ramon Julià, al llarg de moltíssims anys i encara segueix treballant-hi. Va estudiar acuradament els dipòsits travertínics, va caracteritzar totes les litologies i ha seguit treballant-hi després analitzant el contingut en fòssils, fent datacions absolutes. Bé, ens ha aportat moltíssima informació. I la meva humil contribució, doncs, la meva tesi doctoral també vaig estudiar les formacions travertíniques de la zona de Banyoles, vol dir només les d'aquesta part més baixa. Anem a veure on es troba la pedra de Banyoles. Aquí teniu un mapa geològic, vist amb una certa perspectiva, teniu l'estany de Banyoles aquí. Doncs bé, en blau teniu els llocs on hi ha roques travertíniques. Hi ha uns dipòsits més antics del Plistocè inferior i mitjà, els trobaríem just a punt del Pla d'Usall, que m'hi he referit diverses vegades. Fins i tot creuen a la zona de Maià, a l'altre costat del riu Fluvià. Són dipòsits lacustres que van començar fa uns 2 milions d'anys. 1.800.000, si voleu, per arrodonir. Vol dir que des de fa 2 milions d'anys tenim aquesta mateixa dinàmica a la zona de Banyoles. Hi ha uns dipòsits més moderns. Són ja del Pleistocè superior i l'Holocè. Són els que teniu aquí marcats en blau. Es troben des del mateix estany de Banyoles en direcció a Cornellà del Terri, alguns a la zona de Geldeus, els de les Estunes, d'altres dels Tanyers, els de Lió. Són dipòsits més moderns que tenen entre uns 150.000 anys fins al present. Pot interessar això? Mireu, aquí me vaig entretenir, m'ha fet fer força feina, de dibuixar el gruix dels materials travertínics que hi ha a la zona de Banyoles. I aquí teniu que a l'entorn de l'estany, si us fixeu, són els llocs on són més profunds aquests dipòsits de carbonat. En algun punt, a la zona de l'Estanyol Nou i per allà, arriben a tenir gairebé 80 metres de gruix. A la zona de la Draga arriben a tenir 60 i 70. Però en canvi, en el subsòl de Banyoles tenim uns gruixos, ho sabeu, la gent d'aquí, d'uns 20, 22, 25 metres de gruix i a més són molt més compactes. En canvi, si fem sondatge a l'entorn de l'estany, aquells dipòsits tobacis són molt porosos, són més aviat fangs carbonàtics. Si els mirem en secció, en el Pla de la Formiga, des del Terli fins al Serrat de Vilarnou, mireu, aquests cossos de pedra de Banyoles adopten una forma més o menys podríem dir, de canals, vistos en secció, en alguns llocs d'uns 10, 12, 15 metres de gruix, en d'altres entre 15 i 20, més o menys són aquestes les xifres. Per què us explico tot això? Perquè per entendre el que ens ha explicat en Salvador aplicat a la zona de Banyoles, ens hem d'imaginar un tall com aquest. Un tall on, sempre que hi ha un estanyol, o sempre que hi ha l'estany com el de Banyoles, tenim una cubeta lacustre, un lloc molt més profund, allà on brolla l'aigua. Quan aquesta aigua brolla, ho fa amb un substrat inestable, pot canviar. Avui apareix aquí, després apareix allà. Hi ha una renovació molt alta de l'aigua i aquesta aigua, quan comença a vessar, busca els llocs més baixos i seguiria en direcció al Terri, en direcció a Cornellà, viatjant d'aquesta manera. I en canvi, aigües amunt, en direcció a la conca de l'estany, els relleus de Rocacorba, la zona de les Estunes, també inunda, però l'aigua ja no vessa en aquella direcció. Tenim una plataforma litoral que podríem dir que és passiva i en canvi una molt activa perquè l'aigua hi circula constantment. Creuem la zona de Banyoles i arriba un punt en què, quan arribeu a Banyoles o marxeu de Banyoles, arriba un punt en què comença a baixar. Comença a baixar perquè hi ha un fort pendent derivat del substrat geològic que hi havia abans aquí. Vol dir que les aigües, quan vessen, quan arribaven en aquest punt, començaven a generar saltants. Arriba a la plana, diferents planes que hi pot haver, a la zona de Manta, etc. I allà l'aigua circulava altra vegada de manera suau. I finalment, a poc ens anem perdent
perquè cada vegada estem més lluny de l'estany, cada vegada tenim menys bicarbonats i menys calci a l'aigua, i la vall està dominada per la sedimentació fluvial. Bé, he intentat fer-vos uns dibuixos, aquests no els havíeu vist mai segurament perquè els he estat preparant aquests dies, de com explicarien la formació de la pedra en cadascun d'aquests ambients. Mireu, a la cubeta de lacustre ens podem imaginar una cubeta d'aquest tipus, la transformem en un estany, per tant té forma d'embut, i per aquí comença a brollar l'aigua. L'aigua pluja de manera tumultuosa, canvia la seva temperatura, té un determinat pH, i això fa que, sobretot, es perdi molt del CO2 que portava dissolt. I això accelera la travertinització, la precipitació de carbonat. Mireu, ja el tenim aquí, es comencen a formar cristalls de calcita. I de mica en mica aquests cristalls de calcita van reomplint tot el fons d'aquestes cubetes. Això ha estat detectat quan s'han fet sondatges al entorn de l'estany. Aquí en veieu un. Això és una imatge al microscopi d'aquest carbonat de calci de l'estany de Banyoles, tret d'alguns d'aquests sondatges. Aquí teniu, quan feien aquestes perforacions, com treien aquestes mostres. I aquí teniu la imatge de camp que en alguns llocs propers a l'estany, quan es van fer les obres de les cases de la Vila Olímpica, sortien veritables fangs, molt tous, molt porosos. No són altra cosa que els materials que dipositaven a dins d'aquestes cubetes. De vegades, en algunes d'aquestes cubetes, a més, ve un episodi plujós i s'omplen d'argiles. De vegades, al costat d'aquest carbonat també hi trobarem argiles. Però tenen aquest aspecte, un aspecte que quan eren trets i reutilitzats per omplir relleus a la zona de la Gataraga, tenien aquest color tan blanc pur. Bé, anem a veure què passa a la zona de plataforma litoral activa. Mireu, el pendent és cap a dins de l'estany, però l'aigua surt en aquesta direcció i ho fa de manera molt ràpida. Ara ho fa pels recs, però antigament, quan no existien els recs, ho feia com una làmina d'aigua que anava en direcció cap a l'est. Què passava en aquesta làmina d'aigua? Mireu els rajos solars. Podien aparèixer aquests cianobacteris. Abans es deien algues, cianobacteris, acceleren la precipitació, us ho ha explicat en Salvador, i el que fan aquests cianobacteris, aquí el teniu ampliat, és fer precipitar aquesta calcita damunt seu. Cadascuna d'aquestes precipitacions van cruixint aquestes làmines. I ho fa amb ritmes estacionals, amb capetes molt fines durant la tardor i l'hivern, i en canvi quan puja la temperatura ho pot fer de manera molt més tumultuosa i són les capetes molt més esponjoses. Quan veieu un bloc de pedra de Banyoles de travertí, hi podeu identificar aquesta alternança de nivells més fins i més esponjosos que representarien en realitat un any cadascuna d'aquestes seqüències. Doncs bé, a mesura que van apareixent aquests blocs, aquests cianobacteris, mireu, van apareixent més làmines i més làmines fins a formar un continu que s'allarga en la direcció del flux de l'aigua, fins a que esdevé una veritable capa, un film de precipitació de carbonat. Aquí, per descomptat, a més, hi viuen tota mena d'animals, de plantes, el que sigui, joncs, tifàcies, balques, etc. Bé, en Salvador abans ens n'ha mostrat un. A dins de l'estany de Banyoles, avui, en aquesta plataforma, encara hi veiem travertins actius. Veiem aquesta mena de xampinyons que els podem veure des del litoral. Si podem pujar en alguna de les pesqueres, de vegades veiem que constitueixen una massa molt gran i que quan s'ajunten comencen a definir aquesta làmina plana. Si els veiem en secció, fixeu-vos com ens mostren exactament aquests xampinyons. Això és en les obres de la Vila Olímpica quan en van fer els edificis. I de mica en mica va imperant, va sorgint aquesta disposició més plana. A la plataforma litoral passiva passa més o menys el mateix, però amb un flux d'aigua molt més discret, molt menor, perquè només inunda. La mateixa imatge que ha presentat abans en Salvador, ho veiem a les Estunes,
en realitat aquesta plataforma s'acaba quan sortim fora de l'aigua. Si aneu per la carretera que va en direcció a Mieres, doncs veureu el conjunt travertini com fa com una falca i després es va engruixint però desapareix en direcció a les Margues. També, lògicament, hi ha fulles, hi ha molses, hi ha tota mena d'organismes que després quedaran reflectits en la precipitació dins del travertí. Aquí veieu aquestes formes de joncs, aquí veieu aquestes fulles d'arbres, o plomes, o el que calgui. Per sota d'aquests travertins, com que quan va començar aquesta zona lacustre es va inundar, el primer que es forma és un dipòsit de materials orgànics, de torbes, gairebé carbons, molt tou, que és el que ha facilitat que els dipòsits rígids de travertins de les estunes, associats als processos d'enfonsament, catxin, basculin, des d'un punt de vista arquitectònic és fàcil d'entendre, i per això veiem aquells blocs col·lapsats, inclinats, que tant sorprenen pel que fa a les esquerdes que presenten. Els veieu aquí. Bé, si seguim en el talús de vessament, el pendent ja és acusat, tal com ens indicava abans el Salvador, es formen aquests saltants, un conjunt de dics i piscines successius. A dins de cadascun d'aquestes piscines hi ha novament una turbulència intensa, i la turbulència fa que qualsevol partícula, un trosset de pedra, una petxina, un tros de jonc, ajudi a recargolar-se el travertí, la precipitació, i es formen aquestes estructures. Per un costat, això tornen a ser fonaments, llocs que s'han obert a la ciutat de Banyoles, i veiem, fixeu-vos, aquests saltants travertínics. D'altra banda, també hi veiem llocs, allà on, com que és molt inestable, aquestes làmines s'han trencat. Llocs on hi ha blocs d'aquests travertins que han caigut a dins d'aquestes piscines. Mireu els fragments. De vegades també hi veiem acumulacions d'oncòlits, aquestes estructures de travertins que són gairebé com perles gegants, que al voltant d'una partícula van construint les successives envoltes. I aquí en veieu un, el mateix que ens ensenyava abans, aquest està tret a prop del monestir. Mireu, això és idèntic i fa 100 milions d'anys en restes fòssils. El Masarac, jo en el despatx en tinc un de Banyoles, un de Masarac que té 100 i pico de milions d'anys. Dius, ostres, doncs exactament passava el mateix. I de vegades, doncs, les sorretes, com perles molt més petites, també es troben en aquestes zones. Si arribem a la vall de vessament lacustre, és allà on hi ha l'esplendor de la travertinització. Tenim tot planer, quan no hi havia els recs, l'aigua vessava de manera laminar, el flux era prou intens, anava canviant de lloc i la successió de tardor, hivern, primavera, estiu anava formant aquestes successives làmines, fins al punt de construir aquesta llosa d'aquests 15, 20, 25 metres de gruix. És allà on hi veiem els travertins més compactes, és allà on hi veiem aquesta successió de làmines i és el lloc allà on teníem antigament les pedreres, per la facilitat que hi havia eren tallades d'aquesta manera, i aquí teniu imatges d'aquestes pedreres i el típic aspecte d'aquests travertins. Bé, a la fi arribem a la vall dominada per la sedimentació fluvial, allà on cada vegada tenim menys carbonat i per tant menys precipitació de calci, i cada vegada tenim més terrígens, més terres. Aquí la sedimentació ja és marcadament fluvial i, mireu, els colors molt més marronosos, ocasionalment, de vegades encara es fa un petit saltant amb el poc calci i la precipitació que es produeix, i ja dic, són coses molt més testimonials. La pedra de Banyoles, he intentat explicar-ho de manera ben simple, s'origina per aquest procés i no hi ha una única pedra de Banyoles, n'hi ha moltes variants com acabeu de veure. Però a la vegada és l'embolcall perfecte de molts organismes i de coses que han succeït en el passat. La pedra de Banyoles és un testimoni del passat. Aquí teniu la zona d'Incarcal, mireu, un antic embut càrstic ple d'argiles envoltat de materials de precipitació de carbonat molt pur. Teniu restes fòssils d'organismes que han viscut aquí des de fa 2 milions d'anys fins a l'actualitat. Teniu elefants, teniu hipopòtams, teniu rinocerons, teniu aranyes, teniu
restes de pinyes que han sortit en alguns llocs. I teniu la mandíbula de Banyoles, que ja ha ocupat d'altres col·loquis, per tant, poc n'explicaré, però és una peça arqueològica que recentment s'han fet estudis més precisos. I una cosa és el que es veu i l'altra, que encara que no es vegi, a la Georgina per aquí, també tenim pòlens. La vegetació que hi ha hagut en la zona ha deixat la seva empremta i la trobem com a restes de pòlens a dins d'aquest sediment que han estat estudiats per Ramon Julià i Pere d'Oriol i d'altres. I tenim aquest registre que alhora ens dona pistes de com ha canviat el clima al llarg de la història. També ens ho donen els isòtops, també ens ho donen d'altres característiques. Això ens permet reconstruir una corba molt precisa des d'aquests més o menys 1,8, 2 milions d'anys a partir de restes que han anat apareguent a diferents pedreres, a diferents llocs, a diferents afloraments, amb tota la fauna, en aquest cas, de jaciments coneguts. I com podem resumir el procés de travertinització, especialment a la part baixa, a la part propera a la zona de Banyoles? Doncs, mireu, a part del que va succeir a la zona de Crespià, del Pla d'Usall, allà on els gruixos són encara més importants que aquí, sembla que el procés de travertinització en la depressió de Banyoles va començar precisament per la zona de les Estunes, on avui tenim l'Estanyol de la Cendra, la Font Pudosa, ve la Surgència, l'Embut, eren aquí, cap a la zona de les Estunes teníem la plataforma passiva i, en canvi, per sota de tot aquest pla va començar el vessament en direcció a l'antic Tèrric. Més tard, l'activitat, això va succeir entre fa uns 150-140.000 anys fins fa uns 47.000 anys. Després es va desplaçar una mica més cap al nord i tenim la construcció de la gran llosa de la ciutat de Banyoles. Amb dos episodis, de 46 fins a 27.000 anys i des d'uns 17.000 anys fins a 10.500. Abans ho vèiem en les fotografies que ha mostrat en Salvador, quan van fer el rebaix de la plaça dels Torers, em sembla que es diu, fer l'aparcament. A poca fundària resulta que hi ha un nivell de fang, un nivell marronós. Vol dir que en algun moment de la història, segurament en aquest lapse, l'estany de Banyoles va quedar completament sec. I es van dipositar materials terrosos, fins que es va recuperar altra vegada l'activitat sorgent. No sabem per què, segurament associat a canvis climàtics. Després, l'activitat sorgent es va desplaçar més cap al nord, amb un període de travertinització entre 22.000 anys i 5.000 anys, i a la fi, segurament ja sortint per la zona de la Draga i baixant cap a la Canaleta, i finalment, el que sembla, sense que hi hagi datacions més precises, els últims 10.000 anys hi va haver una travertinització a la zona de Geldeus, en direcció novament a Cornellà. Els travertins actuals són una mostra que aquest procés segueix ben viu i ben actiu. Doncs res més, i celebreu tots plegats també el Dia de la Geodiversitat. Fixeu-vos, l'eslògan d'aquest any és una sola terra i moltíssimes històries. Moltes gràcies.